La cigüeña dijo sí, Un alto en el camino, La revoltosa, El divino impaciente, Don José Pepe y Pepito, Ha entrado una mujer, El soldado de San Marcial, Juicio de un gran sinvergüenza. La educación de los padres Fem la innocentà, quan era el 28 de desembre fem la innocentà. y zarzueles, La primera de la Paloma, Tabernera del Puerto, Morena Clara, que també fèiem algunes sarsueletes. y cantaba yo, en el pianet. Se posaba el señor Molins en el pianet y una servidora cantaba. Les persones volen contar històries. Ho necessiten. Històries que s'ubiquen en un context, en un lloc, en un temps. Per això, mai faltaran les representacions teatrals. Així ha sigut sempre i així ho seguirà sent. Des de 1911, les dones i els homes de Quart de Poblet han pogut assistir a esta ancestral cerimònia on s'expressen els sentiments d'una comunitat enfront d'eixe altar que és l'escenari. Des de la foscor de la platea, l'espectador pot escoltar, contemplar i emocionar-se. En cada cita amb les arts escèniques, el públic pot recrear-se amb allò que es representa. Amb una arquitectura modernista impregnada de l'esperit de les velles corrales de comèdies del segle d'or espanyol, el teatret acollí les inquietuds culturals dels aficionats a la música i al teatre. El discórrer dels anys anà modificant la seva fisonomia. Els intèrprets s'esforçaven per captar l'atenció dels espectadors i aconseguir trencar la possible separació entre l'escenari i el públic. Però este sorprenent recinte, amplificador de sons, paraules i expressions, aportava moltes coses més a esta societat. Per les seues taules caminava la generositat de l'experiència, s'olorava la il·lusió d'una joventut apassionada, s'escoltava el cruixit d'una fusta que es desgastava i es rebia l'aplaudiment dels grans èxits artístics. Era el cor latent d'una societat en contínua evolució. Des del pati de butaques fins a la cassola, tot un poble durant un segle ha gaudit de la música en directe i ha contemplat l'acte efímer del teatre. De l'any 40 fins al 70-75, això era la vida del poble. Me donava una alegria molt gran quan venia, sí, perquè si no eixia, m'agradava molt el que feien, i si eixia jo, doncs més contenta encara estava. Sí, que ve el moment que anem a veure el tio Tonet, també l'obra en valencià. Este teatro era divino. On està aquell teló de boca tan estupendo, aquells decorats del palacio, decorats de calle, decorats del bosque, decorats que entusiasmaven. En Quart de Poblet han fet unes obres molt bones i la gent venia. El teatre aixina, sempre, sempre, sempre. I fins inclús havia obres que ens les feien, les demanàvem i les tornàvem a repetir. Ixe pati de butaques, en aquells palquets, 3 palquets a cada costat, tan coquetó. Aquelles candilejes que teníem, la conxa d'apuntador, quan el teló s'alçava. Des que era nano, molt xicotet, sempre volia ser actor. I esta era una possibilitat de pujar-se en un escenari. I érem uns quants, així. José Elías, que además era el jefe local de la Organizació Juvenil Espanyola, i 4 locos més, que érem uns crios, pues volíem fer teatre, no? Se ho passàvem bomba. Quasi tots érem una família. Jo, per lo menos. Els meus germans, ma tia, tios, cosins, tot i jo érem una família tots. En aquella època venia el sereno i moria 12 mitges són. I ja allà a la 1:10 això, a tancàvem i tots els dies tenim ensaio. Tots els dies ensaiàvem. M'encontrava com si estiguera en ma casa. A vegades m'estava millor així que en ma casa, perquè a vegades, com era xicoteta, me renyien i així no. La veritat. Jo vaig dirigir, la barca sin pescado la vaig dirigir jo. Recordo que un parell d'actors
ell se va anar el text i es va estirar al carrer durant el dia de l'estreno. Va dir, bueno, váyanse, que veo que están ustedes muy nerviosos y no saben darme las noticias. Y después que se escenarían del texto. Uno era Vicente Gallego y el otro Jesús Montes. Y eso sí me recordé. I al que ve l'hora de matar-me, me caig l'espasa, me figura que me la clava, jo vaig caient, i se m'ocorreix caure a la conxa de l'apuntador, i tenia que caure el teló. Jo estava mig cos fora de l'escena i l'altra meitat en el públic, i des de dins tingueren que arrastrar-me en una cama a ficar-me dins. Va ser una cosa al final jocosa, perquè, vamos, que caiguera el teló i me partira per la meitat. Me lligaren així i me ficaren un peuet en una argolla ahí ficat en la corda, però per darrere anava la corda. Per davant no se veia ni per dalt. Jo pareixia que anava de veres a soles. I allà que me trauen a mi, estirant d'una banda i de l'altra, l'Angelet per anunciar els pastors. Però com anava lligaeta, tenia tan gran susto que quasi no podia ni cantar. Mira, me vaig passar una por, me passaren de banda a banda, jo anunciant els pastorets, pastores, la nueva, que os vengo a anunciar. Bueno, tota la cançoneta, però penxaeta. Ai, quan me soltaren allí, me sentí en terra i diu, què te passa, filla? Dic, ai, que susto. El niño de los Parker. Aquí Radio Andorra. La pequeña cabaña. Puebla de las Mujeres. Un currículum. I ho vam fer en este teatre. El que era abans este teatre tenia carcoma, les bares pràcticament feien por, no podien penjar res perquè estaven molt velletes. En aquell blanc que ho envoltava tot, no? En un escenari de fusta vella, molt treballada, molt matxacada, en uns telars jo crec que mítics. Recordo molt clarament, recordo que ens canviaven per una porta que era més tapiada, sí, al costat. Recordo que aquell espai va ser molt inspirador per a nosaltres. Així fèrem durant un parell de dies este muntatge i és un gran record per a mi, és el que jo conte del Teatre del Casino de Quart. En gener del 85 se posa en marxa l'Escola Municipal de Teatre de Silla, que és la pionera de totes les escoles a la Comunitat Valenciana, i en el mes de setembre del mateix any comença a funcionar l'Escola Municipal de Teatre de Quart de Poblet. I jo crec que en aquella època se van sentar les bases de tot aquest arrelament cultural que té el poble. Què vol dir que un poble tinga una activitat teatral? Pues que és un poble que pensa encara que la gent estiga desperta, que la gent estiga sensible, que la gent vulgui escoltar històries. Per mi és un poble que té sentit comú, que és aquest sentit que no se sap on està, però que si se perd, mamma mia. Una població activa en aquesta vessant el que fa és ser més rica, no? Ser més culta també, estar més oberta a rebre informació. És una cadena, i és una cadena que el que fa és ampliar l'experiència dels espectadors i fer-nos d'alguna manera millors persones. Jo recorde, hi havia moltes persones involucrades. Mirant-ho en perspectiva, per almenys n'hi haurien 16 personatges dins de l'escenari, el qual era molt complicat, uns vestuaris molt sofisticats, i en aquell moment la llàstima va ser que tal esforç només se va representar una vegada. Teníem que haver tirat una miqueta més del fil i haver pogut fer aquesta obra més vegades i potser en altres escenaris, però no eren professionals, clar. A mi m'agrada molt el món amateur del teatre, i m'agrada el concepte amateur, no? Amant, gent que s'estima el teatre per damunt de tot i que el pot fer des d'uns majors recursos tècnics o domini de la professió o no, però sí sempre des d'una gran estima, un gran desig de comunicar. Jo, si tinguera una llista, començaria per Ismael Merlo i acabaria per Elisa Ramírez i passaria per Rafael Ribelles i Maria Fernanda Ronde Guevara, Maria Fernanda Docón i Paco Piquer, i te diria centenars de noms, tots nascuts a la sombra de teatre aficionats en València, gràcies a que
pues, al acabar la falla, el soparet de la falla o el soparet de la professor de Setmana Santa, pues, ensayaven una horeta i la feien, si n'hi havia lloc, i si no n'hi havia lloc la feien on podien, però sempre hi ha hagut companyies d'aficionats. T'has de forçar tu a recordar per què estàs fent això, què volies fer, per què vas decidir en un moment determinat dedicar-te a contar històries, siga com a escriptor, com a director o com a actor, no? Perquè cal recuperar el plaer d'aquelles primeres representacions que moltes vegades t'omplien i et feien gaudir com a lo millor després no has pogut gaudir més treballant professionalment. I jo recorde amb molt de carinyo i amb molta gratitud rostres increïbles de gent de quart, com Elena Navas. Un altre protagonista, en el sentit de tot el que ens aportava, era Pedro San Clemente. Pedro també va ser mític en aquella època. En etapes posteriors varen treballar en Fàtima Ferrer, una persona amb una candidesa i una tendresa molt bonica de recordar, i en Juan Carlos Morcillo, un altre actor de quart, que tenia una vis còmica que jo he vist en poques persones. I després, en el grup d'adolescents, el grup més jove, n'hi havia una actriu que es deia Gregui Mora. Tenia una gràcia personal que era per a enamorar. I no vull no nomenar a José Francisco Vidal, que va faltar molt jove, que era un actor... Si jo alguna vegada he pensat en galants, he pensat en protagonistes, he pensat en xics, en cos, guapos, en bona veu, en bona col·locació, en bona dicció, en bona presència, este era un actor que lamenta molt la seva falta, perquè estic segur que haguera viatjat en ell en molts espectacles. Hi ha una persona que vaig conèixer quan tenia 16 anys i va arribar a l'Escola de Teatre de Quart de Poblet, on jo feia les classes, i es diu Manolo Maestro. Va arribar amb 16 anys, divertit, amb molta energia, molt adolescent i amb moltes ganes de fer coses. Jo el record més gran que tinc d'ací és una funció que vam fer, que era Afanes de amor perdido, que la va dirigir Ima Sancho, i vàrem estar 2 anys per muntar aquest Shakespeare, però va ser meravellós, no? Perquè se passaven hores i hores així dins, vàrem fer des de vestuari, escenografia, i va ser molt xulo, no? Per l'experiència, per la gent i pel que representava, no? 2 anys de treball, era una miqueta el primer projecte gran de l'Església Teatre, i va ser així en l'antic Teatre del Casino de Quart. I que és gent que així de l'Escola de Teatre de Quart, encara que no hagi sigut en l'etapa que jo els he dirigit, com Marta Xiner, que són actors de quart que jo crec que ja tenen una trajectòria i ja són un poquet star system, no? De la professió teatral valenciana i que han estat vinculats a l'escola i que d'alguna manera també sent que són part de tota aquesta generació que en aquell moment estava començant a fer teatre. Les escoles de teatre tenen això. Tu no eres conscient fins a quin punt això te va calant per dins. Ja quan te vols donar compte ja estàs enganxat. Aleshores jo penso que els actors que poden vindre d'escoles municipals o que han passat per associacions culturals d'aquestes característiques saben molt bé enfrontar-se a un treball en equip, a un treball sense esperar res a canvi, sinó fent-lo per la pura vocació de passar-t'ho bé i ja està, i disfrutar i ja està. Al principi somiava con actuar, vas fer teatre sí, vas fer teatre en l'auditori, estar en moltes companyies. Després, quan anava al Principal de València, jo pensava, collons, algun dia jo estaré en aquest escenari. He estat, vull dir, els somnis els passers a poc, no? Si algú es comença de jo vull guanyar un Òscar o me'n vull anar a Hollywood, jo crec que complica més arribar, no? A qualsevol cosa, no? Sempre he tingut clar que volia ser actriu. I recordo el dia que una amiga me va dir que existia una professió que era jugar, però que tenies que estudiar art dramàtic. I ahir vas dir, això és el meu. Jo me'n recordo que ma mare em va dir actor, però tu estudia una altra cosa i després, si vols, fas teatre i aquestes coses que fas a l'escola. I jo li deia, no, és que jo no vull perdre temps en altres coses, el que vull és dedicar-me exclusivament a això. Per a mi va ser molt positiu imaginar-me un futur llunyà, de tindre certa edat i penedir-me de no haver-ho fet. És actiu culturalment, és un poble que té 2 bandes, que té cors i a més d'envergadura.
La identitat d'un poble, com a tal, te la dona les manifestacions artístiques que se donen. El primer record que em ve del casino és quan jo tindria aproximadament 5 anyets, que vaig vindre de la mà del meu abuelito, i anàrem per el pati, pujàrem per una escaleta i estava don Esteban, el director de la banda, i li va dir: si tens el meu net, ensenya-li música. Don Esteban, que era el mestre, que sabía que yo volia ser director, ¿no? Bueno, pues me recuerdo que tenía 15 anys en aquell moment, no? Pues me va deixar, diguem, el que se diu popularment trencar la mà, no? Me recuerdo que dirigint el coro de peregrinos del Tannhäuser de Ricardo Wagner, me recuerdo que dirigia amb tanta efusivitat que vaig trencar la batuta, no? La batuta li pegué un colp i se me trencà, no? Jo sí tinc molt bon record del teatre, no? Del casino, no? La veritat. Si no haguem tingut el teatre en quart, no haguem tingut ningú lloc on poder tocar. Bé, he tocat en el carrer, però no el mateix, no? A l'hora de fer música més sèria, no? Música de concert. I jo crec que jo mateix, com els meus germans, meus cosins, i molta més gent de quart, hem arribat a ser músics perquè han tingut un lloc on hem vingut a tocar, quan tenen xiquets, quan estem a l'escola de música, i crec que és superimportant, superimportant. El músic de la banda, no? Pues pràcticament se passàvem així. La vida nostra era el casino, no? I una de les activitats que van fer va ser fundar el grup de teatre El Conill, no? I estiguem així, pues, sobre 3 o 4 anys, pues, montant, sobretot, sainets en valencià, no? I la veritat és que se ho passaven molt bé, la veritat és que se ho passaven bé. Eren dirigits per José María Jimeno, no? I la vida la passàvem així, o sigui, n'hi havia setmanes que tots els nits estàvem així ficats, no? Però sí, teatre, el que recordo de vindre així és escoltar, a veure les velades d'humor que es feien. I, bueno, pues recordo que és molt gracioses, sent conegudes, familiars, cosins. Crec que en la primera velada d'humor sí que vaig participar, que va ser, me'n recordo perfectament, una crítica a la presentació de la musa que se feia, que se fa així. I me'n recordo que me vaig vestir de corte d'honor, no? I tant, bueno, estava Molina, estava Javi Martínez, n'hi havia... Me'n recordo d'això, Javi Martínez era la musa de la música, per cert, me'n recordo, no? Disfressats, en música, en playbacks, en el teatre ple, i així en el gallinero sempre, riguent-se, parlant, i bueno, recordo, tinc un molt bon record d'això, de passar-se sobretot molt bé, molt bé. I sempre una crítica tant a nivell de coses generals, però sobretot també moltes vegades de coses interiors, no? I clar, n'hi havia gent hasta que arribava un poquet a molestar-se, no? Coses que potser de això no sé si farien més o menys gràcia, però quan tens un xiquet te tronxaves de la risa i estaves tan recordat fins l'any següent. N'hi havia, me recordo que el teatre sempre estava ple, també, el teatre era la cosa que estaven esperant tots el dia de la velada d'humor a veure avui el qui se fiquen, no? S'encenien les candilejes, les diables, i que feliç era. També me'n recordo molt dels concerts de la banda, de ser xicoteta i vindre'm a veure concerts. De veure les fotos del meu iaio que tocava a la banda i que venia molt al casino, i veure les fotos del teatre, aquestes fotos antigues, en blanc i negre. D'estar així sentada al casino i de dir, avui n'hi ha teatre, sí, anem a veure el que fan. És molt gran la vinculació, perquè jo soc del poble i m'he criat així i he estat en activitats culturals així. I sí, em vincle molt de cor. Han passat els anys com passen els actes d'una obra. Aquelles tradicionals paraules del món de la faràndula com candilejas, conxa d'apuntador, ciclorama, llotges, bastidors o tramoia han anat evolucionant i donant pas a altres com taula de control, multimèdia, LEDs, projector, accessibilitat, acústica. L'antic teatret s'ha renovat i s'ha convertit en un espai multifuncional. Recordar aquells moments, aquells 5 anys que varen passar així, de tanta efervescència cultural, social, de creativitat, de creació. Veure els espais que s'han creat, com ha evolucionat la Casa de Cultura, com ha nascut l'auditori i com el Teatre del Casino, jo crec que emblema del teatre popular, arrelat del poble, s'ha transformat en el que ara és.
s'ha cuidat el detall de lo que era, modernitzant i fent pràctic les seues instal·lacions per a que continuen sent no de museu, sinó d'ús del poble. Enhorabona. Els teatres, com els instruments musicals, són contenidors o mecanismes que possibiliten a les persones desenvolupar les seues qualitats artístiques. I este espai, en el futur, continuarà sent testimoni de com un poble expressa les seues emocions mitjançant l'art, el teatre i la cultura.